Aquest és el racó de periodistes i anem a explicar la desampliació d'escola. El primer dia en Albert ens va donar aquesta fulla que la va trobar en el diari. Llavors, va venir l'alcalde i vam parlar sobre l'ampliació i com es farà i van voler explicar si cada un feia una cosa i teníem que explicar-ho. Jo vaig fer el del gimnasi i el menjador nou. Jo treballava amb en Marcos i vàrem fer-ho de quan costava i el que passaven els euros, el de l'ampliació. Jo treballava amb na Carla, però com na Carla, jo i Josep i en Kian, que anaven junts, érem els únics que ho feien vídeo, ens hem juntat i hem parlat de tot. Jo vaig fer un treball amb en Isaías de la nova biblioteca i la sala d'informàtica i n'hi haurà 25 coordinadors i tal. Jo vaig fer un PowerPoint, bueno, un PowerPoint no, un treball amb la Paula, en l'ordenador, de com es farà grossa l'escola. I el problema és que llavors, a l'hora de guardar-ho, se me'n va borrar. ¿Está? Ciència. Jo vaig el dimecres passat vàrem fer un experiment amb 2 pots d'aigua. Que els 2 pots el varen juntar i varen posar colors. I un poc de... I això és un dibuix que hem fet, sobre el que es té que fer. Aquí poses l'explicació i aquí és material i el que és. Nosaltres avui hem posat una ampolla amb pintura i hem posat un paper al terra perquè el dibuix feia per a veure com sortia. M'ha agradat molt. I aquest és un dibuix de lo de l'ampolla. L'explicació, el que és material i el que és. I el que ha ensenyat Antoni Serra es diu pèndulo de Folcaut. Ja està. ¿Ya está? Aquest és el record d'artistes i jo me dic Toni, Marc Escanter, Daniela, Inara, Lola, Hugo Vargas i Laia. Hem fet uns animals i la Neus ens va explicar els passos que era agafar un globo o fer boles de paper i aferrar-les a unes altres boles. I després vàrem fer paper matxé amb cola i ho vàrem aferrar per l'animal i després ho vàrem pintar. Ho hem fet... Jo he fet un camp, que és aquest, però no m'ha agradat molt el grup que he anat. Jo he fet un gat, que és aquest, amb la Daniela, en Carlos i en Martí, però no m'ha agradat molt treballar amb en Carlos perquè feia molt estont i no és que treballés molt bé. Yo he hecho un cerdo, que es este, y que se llama Porky Fantàstic, i m'ha agradat anar amb Toni i ningú més. I és l'únic que en Toni i jo hem sigut dels únics que han anat de parella. I a l'acabar vàrem agafar, la Neus ens va donar un trosset de cartró i vàrem posar el nom de cadascú i de l'animal, és a datar.
I el nom del meu es diu Pic Oin, que s'ha quedat d'aquí. El de na Lola, que s'esgatiu, es diu Tom. El de Canet es diu Superdog. El burri aquest es diu Porky Fantàstic i el dofí es diu Dolphin. I aquest ha estat el racó d'artistes. Aquest racó és el racó de dramatització i hem fet molts de jocs que han estat molt divertits. Primer, el divendres passat, vàrem fer com teatre però amb marionetes, que les inventàvem nosaltres. Avui hem fet una cosa d'unes cares que tapaves amb un mantell i tenies que poner signes d'assustat, content. Després havíem fet un joc que es diu Panell, que tens que posar-te com una cosa a la cara perquè no veus res i un que està darrere i tenen que agafar-lo i el darrere t'ha de dir si vol darrere, endavant, esquerra, dreta. I també aquest divendres el primer que vam fer és fer massatges. El divendres passat també vam jugar a color i això ha estat el nostre racó. I aquest és el nostre racó.